país. El Sau han tocat a Munic, a Luxemburg, a Brussel·les, a Colònia, fins i tot en un poble raríssim que es diu Sarre-Louis. Sarre-Louis. Ho dic bé, això? Sarre-Louis. On està? Al costat de Santa Eulàlia? No. Està molt a prop de Luxemburg. Estava a prop de Luxemburg. Sí, ja ho sabia, però... Sí, home, Sarre-Louis, no sé, no us agradaria tocar en llocs més exòtics, per exemple, a Guadalajara, a Saragossa? Volíem anar a Salamanca, quan hi va haver allò del... Però després ens vam dir, sí, no... I si no? I si s'enfaden. No, el que passa que ens anaven més bé, eh? O sigui, quan vas fer concert, vam anar una vegada a Madrid, i la pregunta era, ¿por qué coño cantáis cristiano, hombre? Això van dir, Sí, que ens ho havien dit una vegada. I nosaltres, doncs... Ens obliguen. Ens obliguen, ens pressionen. Ens pressionen, cap amunt. Ens pressionen. Vale. No, jo ho dic per aquella típica pregunta del salt al castellà, d'obrir mercat... Sau, des de sempre ho he tingut molt clar i, a més, ni ha sigut un element de polèmica, és la vostra manera de fer i punt, no? Sí, moltes vegades sí que és veritat que les companyies, les multinacionals, abans de començar un projecte, doncs ens feien la pregunta, això en castellà, ho deien en castellà, no? Això en castellà, doncs, com us sembla i tal, i sempre... És que ho tenim molt clar, no? Sempre ho diuen en castellà. Ja t'ho proposen en castellà, eh? Directament en Es castellà. parece dar el salto, no? En canvi, la Luz es va enamorar d'una cançó vostra i va ser un intercanvi cultural que ha passat a la història de la música, no? Amb el Boig per tu. Va ser un plaer, la veritat és que sí. Sí, no? Vam estar amb ella treballant la cançó a Tremp, una altra ciutat